Aquest vespre de dissabte, els espectadors que han omplert la nau cultural de Valldoreix han vist com Enric Granados apareixia a l'escenari per fer un repàs de la seva vida. Ai, com el trobo a faltar. Quan es va morir 7 anys abans de la meva gran èxit, tenia la sensació d'haver perdut un germà gran, perquè l'Isaac era sobre. Era com un germà. Des que ens vam conèixer a l'escola de música del senyor Felip Pedrell, ens vam entendre a la perfecció. Tot i la diferència d'edat, perquè jo encara no havia fet els 16 anys i ell ja festejava. De fet, es va casar aquell mateix any. Un altre s'hagués mirat per sobre l'espatlla aquell bailet que era jo llavors, però ell no. Ell va acceptar com un bon amic. I quan li vaig ensenyar les danses espanyoles que jo acabava de compondre, Isaac Albéniz, va fer una lluança sincera. No, sí, ja sé que no són una cosa massa complicada, són els meus primers passos dintre del món de la composició, però jo me'n sento molt orgullós. Llorenç Serraima ha donat vida al músic català acompanyat d'Eloi Jové, al piano, en una producció d'aire teatral. La vaig aixecar discretament i vaig sortir per la porta del darrere amb intenció de tornar cap a l'hotel. Quan ja tenia l'abric a la mà, vaig sentir una veu molt educada que em deia: "Ya se marcha, maestro. No se queda hasta el final del recital." Sí, es que, mire, no lo aguanto más. Porque es que si la pianista es mala, ¿qué se puede decir de la cantante? De verdad, es que no sé cuál de las dos es peor. ¿A usted qué le parece? Y aquel señor, sense perdre la compostura, em va dir: "Verá, maestro, la verdad es que yo no soy un buen juez. Las dos son hijas mías." Yo no sabía on ficar-me. Les 12 danses espanyoles, composades només amb 17 anys, serveixen per il·lustrar una vida plena de grans amistats, com la d'Isaac Albéniz, trapelleries de joventut, o moments de gran eufòria, com la fundació de la seva acadèmia a Barcelona. Isaac era un exagerat amb el menjar. Menjava com si el món s'anés a acabar l'endemà. En canvi, jo sempre he hagut de vigilar amb el tema del menjar, sobretot des dels anys de París.